Hola, molt bona vesprada. El saludo des de l'Hotel RH Bairén, temps de magazine, però no anem a estar molt de rato així perquè volem oferir-los la visita que hem realitzat a l'exposició que ocupa la Sala Collalas de Gandia. La Germandat del Sant Sepulcre de la Ciutat Ducal continua celebrant el seu 150 aniversari. Ens conviden a visitar aquesta exposició amb objectes, elements que són peces clau fonamentals i que formen part de la llarga història de la Germandat del Sant Sepulcre. Que encara no han anat a veure-la, vagin, perquè podran veure coses tan curioses i sorprenents com la que els mostrem, perquè hem quedat allí amb la seva cambrera, Sara Agudo, i també, per suposat, amb el germà major, Ernest Messalles. Ens acompanyen a visitar l'exposició del 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre. Ahí està, la Sala Collalas de Gandia. Una exposició on podré fer un breu recorregut per la història passada i recent, dividida en tres espais ben diferenciats de la Germandat del Sant Sepulcre de Gandia. Efectivament, estem en la Sala Collalas de Gandia, on fins al pròxim dia 23 podem disfrutar d'aquestes meravelles. Hi ha elements que per primera vegada es mostren al públic i tenen l'oportunitat així en la Sala Collalas. Clar, evidentment, aquesta imatge que identifica la Germandat amb els seus colors es dona la benvinguda. Però anem a endinsar-nos. Primera part, arxius, documents que formen part de la història molts anys enrere. Després se sumarà una altra persona, però ara anem amb el germà major, Ernest Messalles. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, després, quan arribem a la Verge de l'Esperança, a aquesta segona part, se sumarà Sara Agudo, que és la cambrera de la Germandat. Bueno, fins al dia 23, una introducció general, i anem a veure un poc aquests arxius i documents, una exposició important, i mostreu tota casa de la Germandat. Sí, sobretot coses íntimes que no havíem mostrat fins ara. Hem volgut fer una exposició íntima, més que monumentalista. No hem portat imatges, que haurem pogut portar trons o imatges, però vull que sigui un poquet més de com funciona la Germandat i aquelles coses íntimes que no hem exposat mai. Així és. Per exemple, són curiositats ja històriques. Així veiem la part de publicacions, documents. Per exemple, ves comentant-nos una miqueta el que veiem en aquesta vitrina. Així teniu les tres publicacions que ha fet la Germandat, que una amb motiu del 100 aniversari, que és aquest llibre xicotet, una del 125 i una del 150 aniversari. O sigui, són les tres publicacions que té la Germandat fetes a dia d'avui. Així també podeu veure els estatuts de la Germandat. Per primera volta s'exposen els de 1873, que els hem tret de l'arxiu municipal, perquè malauradament la Germandat no té cap còpia al seu poder, i la resta són els actuals. I així, per exemple, aquest tros d'ací és molt curiós, perquè aquest tros d'ací és el sepulcre de Pío Mollar, que veurem allà davant, es va cremar, el van cremar al 36, i després la Germandat va encomanar un altre. Però així teniu els esbossos que va desestimar i el contracte amb Antonio San Juan Villava, firmat pel seu puny i lletra, i on vàrem demanar que on van signar ja que farà el nou sepulcre. I una de les coses curioses, per exemple... Està d'ací, no? Sí, això és el pesatge del Sant Sepulcre, que sempre, bueno, quan hi ha allà i baix, podeu voler 1.650 quilos, ahí està el carro per un costat, el trono per un altre, és a dir, ahí el van desconjuntar per a poder pesar-lo bé, no? Això es va fer en l'antiga fàbrica d'Uracero, a les afores de Gandia, que tota la gent que està escoltant segur que se'n recorda. Ho identifiques. Jo era un mocós, quan es va fer això jo anava... I bé, així per exemple teniu el que estava dient, són les imatges que ha tingut la Germandat del Sant Sepulcre, la primera urna processional del Sepulcre, la que duia el cos incorrupte del beat Andrés Ibernón, que és la nostra sede, aquest és el de Pío Mollar, que és
el que van cremar, el 36. I bueno, cosetes xules, mira, això també és molt xulo, per a nosaltres té molt de sentiment, perquè això és l'acte de la refundació de la Germandat, el 1950, firmar per tots els que ho van fer possible, i això són els boletins d'ingrés a la Germandat d'aquella època, així és el de Salvador Marco, el 1950. En l'actualitat, el seu net és el tinent germà major de la Germandat. Així, per exemple, tenim també documentació relativa al Diumenge de Rams, que en aquella època va ser les primeres processons que es va recuperar després de la Guerra Civil a la ciutat de Gandia. I la Germandat va estar uns anys que sols feia aquesta activitat. Per exemple, una coseta que vos toca un poquet de costat. Sí, no? Així estem veient ben gran. Radio Gandia, no? És el pago per un anunci, una sí. Cunya publicitària que diem, no? Sí, del pregó. És el pregó de les, que es feia divendres sant i tal, pues, ho anunciaven perquè la gent pogués anar a escoltar-lo. No? I això és del 47. Del 47 i el pago de 30 pessetes amb 30 santis, baratet. Sí, sí, baratet. Sí, una altra cosa també curiosa és, si es gireu, pues, sí. A la part de darrere, teniu totes les revistes de la Germandat del Sant Sepulcre de 1990 fins a l'actualitat. La evolució de la revista fins a fer-la fins als nostres dies. També hi havia revistes, per exemple, si podeu veure curiositats, que ja la revista de Nadal sí. A dia d'avui ja no es fa. A dia d'avui la Germandat fa una publicació i en aquell entonces feia dos. És una revista que va començar el 1990 i a partir d'ahir fins als nostres dies de manera interrompuda és una de les més grans de la ciutat. Bueno, sí. Així hi ha molta història i molt de treball darrere. Sí. Bueno, això també parlant d'història, no? Sí, bueno, això és una cosa que la Germandat es toca un poquet del coret. Esta màquina va pertanyer a José Moreno Martínez. Va ser un home que va morir en 100 i pico anys, 102, 103 anys, i va ser secretari durant més de 22 anys d'una Germandat de Setmana Santa. La gent són molts. Sí, la gent que estigui escoltant-nos de Setmana Santa veurà com és un animalà 22 anys de secretari. I bueno, tot el que vegueu, les llistes, i ara després veurem el llibre de difunts, moltes d'aquestes actes que hem vist, totes van passar per aquesta màquina. Sí, que la família va donar a la Germandat. Bueno, quants records no deixar d'aquesta època. Bueno, això és la primera part, no? Que són documents, arxius. Anem a la segona part, que està dedicada a aquesta segona imatge, la Verge de l'Esperança. Ja sí tenim a la camarera del Sant Sepulcre, Sara Agudo, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, molt bé. Bueno, he posat ser vist des dos, encantadíssima, no, Sara, d'aquesta exposició del 150 aniversari, que coincidís amb tu com a cambrera de la Germandat, i vull que ens endinses tu en aquesta segona part dedicada a la Verge de l'Esperança. Així n'hi ha molt de sentiment i molta cosa que val la pena veure, no? Sí, doncs mira, si teniu, per exemple, aquest taulell és una aportació que ha fet una de les cambreres de la Germandat, pintada a mà per el propi Raussell, i després en aquesta vitrina tenim les joies i l'aureola de la bendició de la Verge, que en 1990. Aquesta corona també va ser processional fins al 2016, i que en l'actualitat és la que està en la capella. Bueno, si veiem ja joies de la imatge de la Verge, que dissenys fantàstics, la veritat. Sí. Això ho mereix la Verge, no? Això i més. Bueno, anem així, després ja anem a la part de darrere, original. Sí, aquesta és la màscara donada també per Raussell de la Verge de l'Esperança. És el rostre de la Verge. És la màscara original amb la qual es va tallar el rostre de la Verge. Exacte. I està ben protegida per a que es mantinguin amb el pas del temps. Sí, no es pot traure d'ahir. Bueno, i si es girem, així darrere, no sé si dir la joia de la corona, però bueno, sí, és important pots dir-ho. La presència, el mantell de la Verge de l'Esperança, no? Sí, este és l'actual en el que processona la Verge. I res, bueno, quan passem a la part de darrere, sí. Veureu. Hi ha sorpresa. Que té, hi ha sorpresa. Hi ha sorpresa. Sí. Aquests també són els fanals del trono de la Verge i les jardineres. Bueno, suposo que haurà sigut molt, molt costós, Ernest, organitzar aquesta exposició, però veient el resultat, ha valgut la pena, no? Sí, paga la pena. Mira, només podem, ara que estem mirant el manto, pues, penjar-lo. Sí. Ja ha sigut una odissea, nosaltres no ens dediquem a això. Els fanals del tro de la Verge hem tingut que desmuntar-los, es desmunten molt poquetes vegades, i res, sí, del mantell dir que està bordat a mà, no està bordat a màquina, que en l'actualitat, o lamentablement, pues ja cada volta es borda menys... És més industrial tot, llavors per a nosaltres té aquest valor afegit i aquest volum que dona les coses fetes a mà, i al costat del mantell pues ja
el traje de les portadores, que si el fixes porta la mateixa flor que està al centre del mantell, la vestimenta de la Verge de les Portadores de la Verge de l'Esperança. De la Verge de l'Esperança. Bueno, seguim en esta part de la Verge de l'Esperança i en esta vitrina d'ací. Pues tenim la corona de brea de la Verge, les joies de la Verge actuals en les que processona i la seva corona. Mm-hmm. Bueno, recordem que processona actualment. Són les joies processionals de la Verge en l'actualitat. En l'actualitat. Bueno, recordem, hasta el dia 23 d'abril, així en la sala Coyalas, es pot visitar esta exposició en horari habitual de l'espai d'expositiu d'esta sala municipal. Bueno, encara estem en la part dedicada a la Verge de l'Esperança. Així veiem una mostra de la indumentària, no?, de les vestes. Sí, esta primera és la de la bendició de 1990, el que tenim ací en mig és l'actual, en el que processona, que va juntament amb el manto que hem vist ací darrere. I esta és la que actualment està en capilla i que antes processonava. Mm-hmm. Bueno, veiem els canvis, no?, l'evolució. I ací darrere el que veiem, este ja de tonos més oscurs. Pues este és el de luto, que sols s'ha vestit una vegada de luto quan la pandèmia. I este d'ací és el de brea, que sols la vestim en quaresma. El temps litúrgic de la quaresma mana que les verges vestisquen de brea, que és més o menys és una vestimenta molt més modesta i intenta simular pues, com la degué voler el seu fill abans de morir. Sí. Per això és un temps de preparació, porta el mocador i la corona d'espines i això és el traje de brea. Mm. Les catifes també són de la verge, tant eixa catifa de darrere com eixa de darrere gran. Sí. També són regals de germans que han volgut, això per exemple està pintada a mà, que han volgut donar a la Verge i formen part, per dir-ho d'alguna manera, del seu ajuar, que diuen ara, no? Sí. Entonces, sí. Bueno, veiem, has comentat tu antes, veient aquesta vestimenta de brea, allò de modèstia, no? Però tot i la modèstia que veiem en el disseny, en les línies, són indumentàries, vestimentes molt riques, no? Es veu... Sí, clar, és que això és com tot. Nosaltres intentem que la Verge tinga vida durant tot l'any i fem els seus actes. És igual que, per exemple, el vestit de dol que vam fer, pues, el nostre conciliari no ha volgut mai que la vestirem de negre. I el fem perquè la pandèmia Covid va ser un impacte a nivell mundial. El conciliari va dir, ara és el moment de vestir-la i no la torneu a vestir més mai, no? Entonces, tu pensa que per vestir-la una volta el que se li fa, però és que no ho fa la germandat, són germans d'ella i la seva feligresia la que ho fa, perquè tots els trajes i tot, quasi tots són donatius, no n'hi ha ningú elaborat per la germandat. Des del de la bendició, que es pot veure el manto, per exemple, que en aquell entonces era de panyete, era una espècie de... no és el terciopelo que gasten en l'actualitat, que en aquella època era el millor que hi havia, Vull dir, no va per ahí, me'n refereix que es nota una evolució i un canvi des d'eixe primer, per exemple, de la bendició. Clar, impacta molt que està al costat de l'altre. Sí. I l'altre ja és un traje que està bordat, ja té un altre tipus d'acabat. Més detalls, més rics, per dir-ho d'alguna manera. Més rics, clar, perquè és més actual també. Clar. Val? Segurament, si farem esta entrevista o si farem esta expo d'ací 25 anys, el que portarà serà molt més ric que este. Ah. Anem sumant, no?, en la germandat del Sant Sepulcre i seguim este recorregut, ja la tercera part, que està dedicada a la imatge que dona nom a la germandat del Sant Sepulcre, no? Sí, tenim una zona d'impàs, que és aquesta, que hem volgut... Així estan, per exemple, totes les insígnies de la germandat del Sant Sepulcre. Així en aquesta vitrina, no? Sí, està la insígnia del germà major, que és la que va passant de germà major en germà major, la medalla d'hermano, i a partir d'ahir, pues, d'or, de 25 anys, la del 100 aniversari, saps? La de plata... Aquesta d'ací és la del germà major. Sí, és la del germà major. Aquesta és la que tu l'any que ve traspassaràs. Sí. Ja es vaig dir que l'any que ve finalitzes la teva legislatura com a germà major. Sí, l'any que ve la traspassaré. I si és que pesa molt aquesta insígnia, on la veus, Pensa que només n'hi ha una. Les demés, com dia aquell, les pots llogar o les pots comprar, no? Pesa literalment, no metafòricament. No. Pesa literal i metafòricament, sí. Pesa de les dues maneres. I en aquesta zona d'impàs, així podem veure el documental, que per motius de gravació de la càmera no es pot veure, però ahir el documental del 150 aniversari, la gent pot vindre a veure-lo, pot veure un trosset i tal,
I bueno, el mural d'Hermanos, la cara del Sepulcre la Verge, i en este trosset d'ací és on hem volgut retre un poquet un homenatge a la nostra agrupació musical. Sí, important. Que és, saps que per nosaltres és una senya d'identitat. Una peça fonamental. I és fonamental. Això és el quadre de germanament amb els gitanos, el nostre Pare Jesús de la Salut, sí. La medalla d'Hermanos, que per ahir també és important i és simbòlic, i bueno, el traje que gasten en els seus desfiles personals, el seu banderí, que una de les coses curioses és que, per exemple, quan la nostra agrupació va a la nostra germandat, quan són germans, no porten el banderí, és un detall que tenen en la germandat. Els ser germans, un banderí, un estandard, una germandat. Per això, sí, és. Per això veuràs en les retransmissions que fas de Divendres Sant, com quan la nostra agrupació va en la seva germandat, no porta aquest estandard. És un detall xulo. S'utilitza l'estandard general de la germandat. Clar, i això pues, és un poc... aquest parche d'ahir, que està ahir de atrets, no? És de 1999 i està signat per tots els membres de la banda i és un regal que aquest parche va estar utilitzat durant tota la Setmana Santa i quan va acabar se li va regalar a la cambrera de la germandat. I podeu veure, en la part darrere estan totes les firmes de tots els components de per aquella entonces, no? I és de 1999, o sigui que és una cosa que encara que siga simbòlica, pues, és xula. Bueno, tot un detall, no? Aquesta exposició, veiem que està plena de detalls, així també veiem un element fonamental, no? D'una germandat i la del Sant Sepulcre. Sí, bueno, tota la baculeria, tot el tema de bàculs, farols i demés, de la germandat del Sant Sepulcre. Este primer, que és un bàcul, simbolitza un sepulcre buit, per això està buit. Si veguen la llum, el que passa és que la llum de la càmera se ho carrega un poc, no? Però, sí. Però és així, darrere la creu que portem tots els germans a la capa i a partir d'ací pues, arranca tot el que és la zona dedicada al Sant Sepulcre. Al Sant Sepulcre, bueno, però abans, amb permís de la primera imatge, veiem a la part trasera del matí de la Verge de l'Esperança el que comentàvem abans, que n'hi havia sorpresa. Exacte, doncs res, està tots els noms dels germans i després està Amparo Ramírez Furió, i José Noguera Ferrer, que és els padrins de la Verge. I després ja els noms que han anat afegint-se al mantell. Sí, cada 8 anys actualitzem ixa restrera de noms, no? Però ja des de 2016 la Verge, sempre que processona, encara que vosaltres no ho vegueu, sempre porta a la seva esquena pues, el nom de tots els cofrades. Ben present. Que ningú es posen les mans al cap que diuen, però quin sacrilegi, quin atac al mantell, no. Ho podem explicar, no? Sí, clar. Realment, així veiem la costura, que això vol dir que hi ha un afegit, un fondo afegit, per a sobre aquesta tela afegida, que veuen que està més holgaeta, aquesta, que és la del mantell, pues estiga, i després d'ací es descús i no té ninguna agressió, crec que ho ha explicat bé. No? Sí, és molt bé, molt bé. I no fa ninguna agressió. I a més, n'hi ha una cosa que és curiosa, que com cada volta som més, gràcies a Déu, sí. En la germandat, cada volta és més gran, entonces, si tu mirares una altra, pues, les costures d'este lo millor estan per així, no? Entonces, com anem a ficar una ristrera més de noms, se'n vindrà més així, el que fem és fer les coses en gust, és a dir, obrirem per així i obrirem per allà, i entonces, ixe parche, per dir d'alguna manera, sí. Que baix té el raso, és a dir, no n'hi ha un parche mai, però ixa costura vindrà un poc més a un costat i així n'està per a l'altre. Ah, fantàstic. Bueno, així tenim una primera indumentària que ens obri en esta tercera part, em posa així, esta... Això és el portadors del Sepulcre. Bueno, això des de quants portadors? Quants? Enguany hem sigut 80. 80 portadors del Sant Sepulcre. Sí, eren 84, però se'ls van caure 4 a última hora. No, perquè passa que tens que estar bé físicament, anant a patrar el Sepulcre. I bueno, són un orgull, tant els portadors com les portadores. Per a nosaltres és un orgull portar una peça que ja has vist que pesa 1.650 quilos, portar-la a muscles. En la part de darrere, ahir teniu, per exemple, una cosa que ens ha costat molt també, ja no portar, sinó a més com presentar-ho, que és una barra processional del Sant Sepulcre. O sigui, original. Sí, és original. És de la professora Divendres Santa, sí, va vindre directament. Sí. Són 8 metres i pesa 42 quilos, i hem volgut, amb aquests maniquis, simbolitzar un poquet els portadors com... Quin és el moment... Sí. Bueno, es pot tocar per a que vegi que no és suro ni res, és fusta, és l'original. Fica el muscle i tira l'amunt, també pots. En un altre moment, ja veurem. Bueno, seguim per ací, per on... Bueno, veiem ací un element també peça clau del Sant Sepulcre. Sí, bueno, sobretot volgut per molts. És la joia de la corona d'ara, de fa poquet, perquè només fa que processa un parell d'anys, però és veritat que és una idea que és molt, molt, molt agradable per tots i és motiu d'orgull per a nosaltres.
I te recordes que antes parlàvem de la màquina del senyor Moreno? Pues el llibre, les llistes, sí, de la gent que ha faltat, siguent germà, pues es van confeccionar en llistes que este home, durant els seus 22 anys, tenia arxivaetes, perquè les germandats necessitem gent aixina que tinga, per tal de tindre un fons d'armari, d'unes escritures, gent metòdica, que ho escriguera tot, i gràcies a això podem fer aquestes coses. Sí, el llibre difús, que és una manera de simbolitzar i que estiguin presents aquestes persones que ja no estan entre nosaltres. Així que veiem. Incensaris de Divendres Sant. Com bé sabeu, a portar el Crist mort, nosaltres, abans del sepulcre, sempre van uns xiquets en els incensaris, i això és els elements que ahir vaig tenir l'incienso, d'altres els incensaris, el carbó, etc. I jo sempre dic que això és una motxilla de viatge. Això sí. està feta per Juan Jiménez i es tanca i és transportable al 100%. És fantàstic. La gent no sap això com ho guardeu, com ho teniu tal, com, pues ho guardem així i ho tanquem i en qualsevol raconet cap. Per cert, ahir n'hi ha encara incens del Divendres Sant. Per si este, encara, l'original del Divendres Sant. L'hem volgut deixar, sí, perquè com ja saps que fa poquet, sí, que ha sigut Divendres Sant, pues encara el teníem. Bueno, això, com diria ma mare, això és de ser asseat, de sí, tindre'l sí. Tot ben. Bueno, una altra joia de la corona, no?, que tenim així exposada en esta mostra. Sí, a més, jo això ho explico, quan vam fer la inauguració ho vaig explicar un poc als joves de la seva manera. És a dir, tu que eres modern, jo t'ho explico i veuràs. Antigament, has vist, te'n recordes que en la taula de documentació hem dit, no, això són els esbossos que la gent va llevar, no? I això és el contracte, sí, d'Antoni San Juan. Com no hi havia 3D, ni ordenadors, ni iPads, ni històries, li van demanar que fera una maqueta. I aquesta maqueta té un any més que el sepulcre. És a dir, si el sepulcre el van venir en el 51, aquesta maqueta és del 50. I era el 3D de l'època. I gràcies a aquesta maqueta, ahir els directius van dir, bueno, fem això, fem allò. I van introduir uns canvis que li van fer veure a Antoni San Juan Villava que perquè veien el que els agradava, el que no, el que volien aportar. Perquè anar adaptant-lo sense perdre el sentit original. Crec que algun dels canvis està en la part més superior. Sí, mira, el calze de dalt és un dels canvis més importants. Estava coronat amb un calze, sí, i el que els directius li van fer veure és que tenia que coronar-la amb l'escut de la germandat, que és el que hem portat així. Este d'ací. Això és la part que substitueix el calze i per això està així, per això està propet, perquè la gent vega el que van fer els directius d'aquell entorn de 1950, van dir canvia el calze de dalt per la S, la corona i, bueno, i una tulipa del sepulcre, que si fixeu tampoc en tenia. No en tenia. I se li va fer simbolitzant, no, aquests núvols, que són al final el que simbolitzen aquests tulipes, aquests fanals luminosos. Bueno, hasta el 23, recorden, així en la sala d'exposicions Collades de Gandia, aquesta exposició, que així no s'ha acabat, estem ja en la recta final, així també part de la història. Així veiem este fanal, és el de la cambrera, no? Sí, aquesta part de la història, per dir-ho d'alguna manera, és la més processional de totes. Ahí tens la campana que li van regalar els portadors i les portadores de la germandat a les seves imatges. Ahí es pot veure les mosses dels martells quan li peguen. I això d'ahir són martells processionals típics valencians, perquè, per exemple, en Andalusia i tal es gasten més llamadores, no? Això és típic nostre. Estan fets a mà i estan fets per a nosaltres. El fanal de la cambrera, com bé tu has dit, no sabem exactament en quin any es va fer, però jo totes les càmeres que jo he conegut de la germandat i les he conegut a totes, ja l'han dut. O sigui, jo crec que les he conegut a totes. O sigui, que no sabem ni els anys. I aquesta part d'ací, que per a nosaltres és important, perquè una de les parts de la germandat de Sant Sepulcre és la Guàrdia Civil, que és germana major honorària. I això és el nostre xicotet homenatge, perquè és el sepulcre original, o sigui, en 3D, exactament una rèplica del sepulcre que tenim ahir, i escoltat per membres de plom de la Guàrdia Civil. Ah, important, havia d'estar la Guàrdia Civil, no? Que quan arriba el dia sempre custòdia la imatge allí en l'església, la vostra seu canònica, i així que veiem també part de la història, mitjans del segle XX. Sí, és un barret de portaor, de quan els portaors van eixir a carro, aproximadament a partir de 1955, una cosa aixina. I és curiós perquè, si es fixeu, la part de baix està fet d'un material que és lino, és un altre tipus de material que absorbeix el que és el suor i això és per fer-ho bonic. I això és el que portaven els portadors en aquella entonces. Ahir dalt teniu una foto del sepulcre actual, fixeu-vos en la part de dalt, en la corona que parlem abans. Ahir encara està duta a carro, també es pot veure l'escolta de la Guàrdia Civil, ahir darrere.
I ja està, per últim... I així, per a posar el punt final. La novetat. No? Això forma part de la processó penitencial que porta fent-se 2 anys. Això és la parihuela que utilitzem per a traure el Cristo yacente. I bueno, ja l'heu vista, perquè em consta que l'heu vista enguany, i ahir teniu una foto. O sea, és una processó que és a altres hores de la matinada, 12:30. I bueno, amb molta afluència de públic, estem molt contents d'ella i esperem que segueixi molts anys. Pues seguir celebrant el 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre, i qui vulgui formar part, esta és una nova ocasió que tenim per a formar part d'esta celebració amb els confrares i les confrares de la Germandat. Fins al dia 23 es pot visitar en la Sala Collalas. Ernest, ara moltíssimes gràcies per rebre'ns. Dir-te que a la setmana següent del 23 tenim una processó extraordinària amb motiu del 150 aniversari, que ja en parlarem si vols. Quin dia? El dissabte 29 d'abril a les 7 de la vespre. I està oberta a tot el públic. Processó extraordinària. Ja tornem a parlar i donem més detalls quan ja estiga més damunt aquesta cita. Sense problema. Moltíssimes gràcies. De res, gràcies a vosaltres. Ja hem vist Sala Collalas, que està dedicada a la Germandat del Sant Sepulcre, que es mostra aquestes joies que formen part de la història de la Germandat. Com no podria faltar el boceto, aquesta imatge en 3D de l'època de la imatge del Sant Sepulcre. Fins al dia 23, així, en la Sala Collalas de Gandia.